Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Txell. Bona nit, Júlia. Fem un cop d'ull al sumari. Cardedeu acollirà l'any que ve la trobada nacional de trabucaires. Una delegació de l'Ajuntament i els trabucaires de Cardedeu va a Figueres per recollir el testimoni de l'organització de la jornada. El ple ho aprova en una moció en què el PP de Jaume Gelada s'absté. Els mitjans comunitaris d'arreu de l'estat espanyol engeguen una campanya de micromecenatge per pagar els costos judicials que han hagut d'assumir per interposar un recurs contra el pla tècnic de la televisió del govern espanyol, que no contempla l'emissió de les televisions fetes per entitats sense ànim de lucre. Radio Televisió Cardedeu és una de les emissores que lidera la campanya. Les entitats culturals demanen més espais i menys burocràcia, reclamen un centre cívic i l'Ajuntament confirma que habilitarà la Tèxtil Rassi com a magatzem per a les entitats que ho necessitin. 20 anys després de la fi de la guerra de Bòsnia i Hercegovina, tornen a entrevistar la família de Cardedeu que va fugir del conflicte i es va refugiar al nostre poble. Asseguren que hi ha arrelat i que el seu país, malgrat que sense bombes, encara hi ha diferències culturals molt grans. Cardedeu serà l'any que ve Vila Trabucaire, així ho va acordar en el ple de dijous passat, i aquest diumenge l'alcaldessa Calamanda Vila va recollir el testimoni de la ciutat de Figueres que l'ha organitzat aquest any. És una informació dels companys d'Empordà TV. Així desfilaran per Cardedeu l'any vinent totes les colles de trabucaires de Catalunya. Aquest diumenge ho han fet a Figueres, a la 33a trobada nacional, en què el president de les colles de tot Catalunya mostrava el seu suport als trabucaires del nostre poble. Això és totalment bestial, això no pot ser. De la mateixa manera que l'administració, independentment del que hagin fet els companys de Cardedeu, que jo, la veritat, em sembla que és desproporcionat tot, jo crec que el que ha de fer és ajuntar voluntats, ajuntar el món de la cultura i ser capdavanter en aquestes històries. Tres jutges diuen que no, quatre fiscals diuen que no i l'administració continua RQR amb aquest tema. Nosaltres estem dolguts amb aquest tema perquè considero que és desproporcionat. És desproporcionat que una persona en aquests moments tingui una multa de 6.000, de 26.000 a 6.000. L'alcaldessa Calamanda Vila hi ha assistit per recollir el testimoni i començar els preparatius per la trobada de l'any vinent. I reiterar, un cop més, la desproporció de les multes i sancions contra els trabucaires de Cardedeu. Són gent doncs, que s'han agafat molt la tradició i aquesta part de història per fer-la conèixer i ells, amb la mesura que poden de recursos, van molt a trobades i estan molt il·lusionats en poder ser Vila Trabucaire perquè per ells això és el reforç que els donen totes les colles trabucaires a partir del que els hi va passar l'agost passat. L'Ajuntament de Cardedeu té previst crear al museu una exposició que repassi la història dels trabucaires, una mostra fotogràfica a la capella de Sant Corneli i també diverses activitats per fomentar la cultura popular a les escoles de Cardedeu. La colla de trabucaires tenia una cita amb el consistori el passat dijous. El ple de l'Ajuntament havia de votar la moció per acollir la trobada de trabucaires de Catalunya de l'any vinent. Tot i que sense trabucs i només equipats amb les samarretes solidàries en contra de les sancions que han patit, els trabucaires de Cardedeu dijous podien estar d'enhorabona. Bona nit i moltes gràcies de part... Cardedeu celebrarà la 34a trobada nacional de trabucaires el juny de 2016. El ple de l'Ajuntament va votar a favor de la moció per donar suport a aquest acte. Un dels principals dubtes era saber el posicionament del Partit Popular. Al final, el PP es va abstindre, tot i estar d'acord amb aquesta trobada. Així ho va justificar el regidor del PP, Jaime Gelada. Ens abstindrem, però bàsicament perquè sí que donem suport a que puguin fer aquesta trobada, no tenim cap problema en aquest sentit, el que no farem és un xec en blanc en base a uns pressupostos, vull dir, depèn del grup municipal que hi entri, doncs clar, igual hi destinem una partida que no ve a compte amb el que nosaltres creiem que es tingui que destinar. No? Per tant, una abstenció, la del Partit Popular, que no tindria res a veure amb el conflicte que va generar-se amb la colla trabucaire de Cardedeu a les matinades de l'última festa major, quan el mateix Jaime Gelada va denunciar que la colla havia simulat el seu afusellament. Tot i que aquesta versió dels fets ha quedat desestimada i arxivada judicialment, la delegació del govern manté per la via administrativa una sanció de 6.000 euros contra aquesta colla trabucaire.
Com us explicàvem el dijous passat, hi va haver ple municipal a la sala de les columnes de l'Ajuntament. La sessió va començar amb un minut de silenci per les víctimes de l'avió de Germanwings. A l'ordre del dia s'hi va afegir la moció per acollir el juny del 2016 la 34a trobada nacional de trabucaires, que va ser aprovada i només va abstenir-se el Partit Popular perquè, tot i estar d'acord amb l'acte, no s'especificava quina proporció del pressupost suposaria. La resta de punts també van aprovar-se tots. Entre ells hi havia el reconeixement extrajudicial de crèdits, l'ordenança reguladora de la via pública o la resolució de les al·legacions a l'ordenança de la convivència ciutadana. A la part de control, les preguntes van concentrar-se principalment entorn a la Ronda Oest i l'encàrrec del mes de gener per part de l'Ajuntament d'un vídeo pressupostat en 3.600 euros. Ramon Hurtado encapçalarà la llista del PSC de Cardedeu. Aquest socialista, amb dos mandats a l'esquena i molt vinculat al Futbol Club Cardedeu, pren el relleu a Montserrat Cots, que portava 12 anys al capdavant del PSC local. Penso que hi donarem suport. El regidor del PSC de Cardedeu, Ramon Hurtado, és l'alcaldable d'aquesta formació de cara als comicis del proper 24 de maig. Aquesta decisió s'ha pres per unanimitat dins de l'agrupació socialista de Cardedeu després que Benjamí Tous abandonés els socialistes al cap de poques setmanes de ser presentat per encapçalar-lo. Benjamí Tous, militant d'Avancem, va abandonar la llista del PSC per formar la coalició Entesa per Cardedeu, juntament amb Iniciativa per Catalunya i Moviment d'Esquerres. Per Ramon Hurtado, la prioritat són aquelles polítiques destinades a reduir l'atur. Les famílies i les persones seran la prioritat primera. O sigui, ens hem d'esmerçar. A Cardedeu hi ha més de 1.200 persones que estan a l'atur i ens hem d'esmerçar a poder rebaixar tot el que es pugui aquesta bossa. Ramon Hurtado també ha manifestat una total oposició al projecte de la Ronda Oest. La nostra posició respecte a la Ronda Oest és totalment en contra. Totalment en contra, quan ens ve una cosa donada, que ens entrarem una setmana abans, ni ha estat parlada amb els grups de l'oposició, els grups municipals, ni tampoc s'ha fet parlar amb la gent. Aleshores, no hi ha hagut un procés participatiu. Nosaltres ens vanagloriem que aquí hi ha Vila Florida. Cardedeu és Vila Florida. Aleshores, no li van donar la Vila Florida perquè tenim moltes flors. Ens van donar el premi de Vila Florida per l'entorn que té Cardedeu. Montserrat Cots, regidora dels socialistes cardedeuencs durant més de 20 anys, serà en aquesta ocasió qui tancarà la llista del PSC. El Tribunal Suprem no aplicarà les mesures cautelars que es demanaven en el recurs contra la TDT presentat per Red de Medios Comunitarios. Tot i això, el procés judicial continua endavant. Per finançar-lo, s'ha iniciat la campanya de micromecenatge Democratitza les Ondes. El Tribunal Suprem ha desestimat les mesures cautelars del recurs que Ràdio Televisió Cardedeu i la Red de Medios Comunitarios, la REMC, van presentar en contra del decret que assigna les freqüències de la TDT. Aquest recurs demanava la suspensió preventiva del decret fins que resolgués el cas. Per tant, el decret de la TDT continuarà en vigor com a mínim fins que el Tribunal Suprem dicti la sentència del recurs. L'advocat de la Red de Medios Comunitarios, Ángel García, calcula que aquesta sentència tardarà uns 4 mesos. Els mitjans del tercer sector de la comunicació, agrupats en la REMC, i entre els quals hi ha Ràdio Televisió Cardedeu, van basar el seu recurs en la necessitat que estipula la llei de l'audiovisual de reservar part del dividend digital per a les emissores comunitàries, una condició que no reconeix en el decret aprovat el passat setembre. Per fer front a les despeses d'aquest procés judicial, des de la REM s'ha iniciat la campanya Democratiza les Ondes, amb un micromecenatge que pretén recollir 5.000 euros. Presentar un decret contenciós administratiu és una cosa cara. El pressupost que tenim és de 7.000 euros. Tant la televisió de Vallecas, Teleca, com nosaltres, la televisió de Cardedeu, com la Red Espanyola de Medios Comunitarios, la REM, que agrupa els mitjans de comunicació tant de ràdio i televisió que hi ha a Espanya, vam aportar per finançar això, però falten diners. I per això s'ha començat ara una campanya de crowdfunding. Aquesta campanya de micromecenatge en favor del reconeixement legal dels mitjans comunitaris estarà vigent fins a finals de juny.
Un veí de Cardedeu va morir diumenge en un incendi que es va declarar al seu pis. La dona, que també era dins l'immoble, va ser evacuada a l'Hospital de Granollers. El foc va iniciar-se a la matinada i tots els veïns del bloc van haver de ser desallotjats, encara que van tornar a casa hores més tard. Un home va morir en un incendi que es va declarar diumenge a la matinada a Cardedeu. Els veïns del bloc van ser els primers en adonar-se'n. Empezamos a sentir ruidos fuertes de muebles quebrándose y rompiéndose, como explotando, y el humo, se empezó a llenar la vivienda de humo. Salimos corriendo los de la familia, le avisamos al resto de los vecinos. Nuestro vecino de arriba falleció, desgraciadamente, no lo pudieron reanimar. No es oficial, pero lo que decían los bomberos es que seguramente el monóxido de carbono, además, era una persona con movilidad reducida, con asma. Els veïns van intentar entrar al pis on s'havia iniciat el foc, però finalment els bombers van haver de trencar una finestra per poder-hi accedir. Van salvar una dona, però no van poder fer res per la vida de l'home. El bloc sencer amb 22 veïns va ser desallotjat, però pels vols de les 6 del matí les famílies ja van poder tornar a les seves vivendes. Sembla que el foc va iniciar-se a la cuina per raons que encara es desconeixen. L'Ajuntament de Cardedeu va sumar-se dimecres de la setmana passada al minut de silenci que van fer les institucions catalanes a les 12 en punt del migdia. L'acte es va programar en senyal de dol pel tràgic accident d'avió dels Alps francesos. Mentre sonaven les campanes que anunciaven les 12, diferents persones s'han acostat a l'Ajuntament per fer un minut de silenci per les víctimes del tràgic accident d'avió estavellat als Alps francesos. L'alcaldessa, alguns regidors, membres de l'oposició i altres cardedeuencs s'han aplegat sota el balcó de la Casa de la Vila, esquivant la pluja que ha tenyit de gris al cel. També els alumnes de primer d'ESO de l'Institut Manel Raspall hi han fet acte de presència. Doncs estàvem fent el crèdit de síntesi, que és un treball, i ens hem enterat que aquí feien el minut de silenci per a l'avió que es va estrellar i hem decidit vindre aquí. Estàvem ahir en una excursió a Sant Celoni i va ser brutal perquè tothom es va enterar. I no sé com, però molts amics em van començar a dir que hi havia gent morta. El consistori ha suspès l'acte de lliurament d'uns premis per a joves idees emprenedores en senyal de dol i farà més accions en aquesta línia, com donar el condol a les famílies dels nens alemanys que feien un intercanvi amb l'IES Giola de Llinars del Vallès i que anaven a l'avió. Al ple de dijous manifestarem el condol públicament i enviarem el condol a les famílies de la població d'Alemanya. Una carta que va en català i en alemany, que la farem arribar a l'Institut Giola de Llinars del Vallès, i aquest institut, juntament amb les fotos i amb tot el que recolliu, enviaran a aquestes famílies alemanes. Justament, Calamanda Vila era directora de l'Institut de Llinars quan es va fer el primer intercanvi d'alumnes al 1993. La senyera de la plaça Sant Joan uneix a mig pal. També l'Ajuntament de Sant Esteve va voler recordar a Laura Altimira durant el ple ordinari de dijous passat. Amb ella ja són 6 les víctimes del Vallès Oriental que han perdut la vida a l'accident d'avió de dimarts de la setmana passada. Sant Esteve de Palautordera ha celebrat un ple ordinari 2 dies més tard del tràgic accident d'avió estavellat als Alps francesos. Entre les víctimes hi ha una veïna d'aquesta localitat, Laura Altimira Barri, que viatjava a l'avió per motius laborals. L'alcalde ha dedicat unes paraules en senyal de dol a les famílies afectades per la tragèdia i especialment a la d'aquesta jove de 31 anys. Expressava el condol en nom de tot l'Ajuntament per totes les víctimes d'aquest accident i especialment per la Laura, filla d'en Ramon i la Rosa Maria, veïna del nostre poble. Tot seguit s'ha fet un minut de silenci. La Laura Altimira Barri va néixer a Sant Esteve de Palautordera, vivien aquí i els seus pares viuen aquí, i per tant és la que sentim més propera, però evidentment l'expressió de condol és per tots, perquè imagina't, ha sigut un accident molt gros i que ja ha perdut la vida, a més molta gent jove i molta gent dinàmica i molta gent que anava per feina i que, com tot, els accidents com passen són sempre molt fatídics. La senyera de la façana de l'Ajuntament uneix a mig pal. Canviem ara radicalment de tema perquè aquests dies les pastisseries van de bòlit per preparar les mones de Pasqua per aquest proper dilluns. De pastissos n'hi ha per tots els gustos, sigui quina sigui l'edat del consumidor. Però els celíacs, al·lèrgics, intolerants i vegans no ho tenen tan fàcil. A l'Obrador, tot d'una, elaboren les mones de Pasqua per tots ells.
Ous de xocolata negra, xocolata amb llet i xocolata blanca aptes pels al·lèrgics als làctics. Mones artesanals sense gluten, sense ous, sense fruits secs i 100% vegetals. Així és com elaboren els pastissos i altres productes dolços i salats a l'Obrador Tot d'Una. Són els primers a comercialitzar aquest tipus d'aliments a Catalunya, Espanya i fins i tot a França i Alemanya. Realment es necessita un producte així i no existeix. I els que hi ha a nivell industrial utilitzen moltíssims additius, conservants, cosa que nosaltres no en fem servir. Fem un producte com fet a casa. Aquests dies l'obrador funciona a ple rendiment per poder enllestir les mones que els demanen des d'arreu del país. Els pastissos poden ser personalitzats com aquest sàcher. Quan veus un nen de 13 anys que no ha tingut a la vida un pastís perquè té una al·lèrgia a l'ou molt gran i li pots fer aquest pastís, doncs et fa molta il·lusió, no? Amb o sense llet, els pastissers d'aquest establiment de Cardedeu no deixen de banda els clàssics per a les seves mones. Diumenge passat va ser Diumenge de Rams i un any més les Palmes i els Palmons van omplir el centre de Cardedeu. Molts nens i nenes, acompanyats de les seves famílies, van assistir a la benedicció de la Palma i del Llorer. Després de la benedicció, i encara que el dia no acompanyava gaire, algunes famílies van decidir quedar-se pel centre del poble a fer el vermut o a dinar. I això de retruc va afavorir el sector de la restauració, ja que molts bars i restaurants van tenir les taules ben plenes. Dimarts de la setmana passada, el CECUCA va acollir un col·loqui sobre cultura impulsat des de l'Aula de Cultura. En aquesta ocasió, però, els convidats van ser representants de diverses entitats de la vila i l'objectiu va ser sotmetre a debat l'oferta cultural de Cardedeu. La falta d'un centre cívic i l'excessiva burocratització van ser dos dels punts calents del debat sobre l'oferta cultural a Cardedeu que va organitzar l'Aula de Cultura. Els convidats al col·loqui van estar d'acord en que les més de 100 entitats culturals del poble ofereixen una àmplia diversitat cultural que abasta la majoria d'edats, si bé també van apuntar que un dels punts febles és la manca de participació del jovent en la vida cultural cardedeuenca. Diversos assistents van lamentar l'excessiva burocratització que cal a l'hora de realitzar actes culturals i van reclamar que l'Ajuntament els faciliti al màxim. Un dels qui va defensar més aquesta postura va ser l'escenògraf Jordi Castells. Home, jo crec que sí, que l'Ajuntament ha de ser el que doni la mà, però que la deixi fer. O sigui, donar la mà vol dir ajudar. Posar infraestructura, posar serveis, posar, si cal, també diners, però ha de deixar fer llibertat absoluta a les entitats i a les persones que vagin amb un criteri bo. De vegades s'han de fer les coses sense demanar permís, i les fas, i llestos, i després que et busquin. Sempre i quan hi hagi un respecte per les persones, per les idees, per una mica per tot plegat, o sigui, amb sentit comú, i tirar pel dret. Jo és el que penso. Tant des del públic com des de l'escenari es va reivindicar la necessitat d'un centre cívic i es va assenyalar la Tèxtil Race com a espai ideal pel moviment associatiu i cultural de Cardedeu. Des de l'Ajuntament es va anunciar la creació d'un magatzem a la Tèxtil i es va explicar que cal replantejar quins usos se li dona a l'espai. Anaria posant diners i mica en mica anar fent millores. És el que s'ha fet al casal, és el que s'ha fet a l'esbarjo i és el que tocarà fer com a centre cívic. I aquí la part important és l'aportació de les entitats, no, que han de definir com ha de ser aquest centre cívic, que ha d'haver-hi en aquell equipament. Els diners ja arribaran i ja anirem fent, doncs, bueno, al local de magatzems, després sales o el que una mica la necessitat i la projecció de futur del municipi valori que es necessita. Però ja et dic, paper nostre, doncs, anar a buscar diners i cada any, doncs, poder invertir una miqueta, i el paper de les entitats i de la societat civil, doncs, bueno, definir què s'ha de fer allà. Alguns assistents van demanar que després de les eleccions municipals el nou govern doni prioritat a solucionar el dèficit d'infraestructures i consensui quin i com ha de ser l'espai de trobada per les entitats. Aquest mes d'abril comença la programació del segon trimestre del Centre Cultural de Cardedeu. El dilluns es va celebrar l'acte de presentació de totes les propostes que podran veure els cardedeuencs. A més, aquesta segona temporada coincideix amb la quarta edició de Cultura al Plat. Aquest dilluns el Centre Cultural de Cardedeu ha presentat la programació del segon trimestre del 2015.
L'acte s'hauria d'haver realitzat el passat dimecres, però es va suspendre com a mostra de condol a les famílies i amics de les víctimes de l'accident d'avió de la companyia Germanwings. La programació del segon trimestre del CQK arranca l'11 d'abril amb el concert de Pep Sala. Aquesta temporada coincideix amb la quarta edició de Cultura al Plat, un cap de setmana ple d'activitats en què es promociona la gastronomia local i les produccions culturals. Tu pots, a través del web o directament a les nostres oficines, compres un pack que t'inclou una activitat cultural i un menú dels restaurants col·laboradors. A banda d'això, ja com s'ha fet en altres edicions, pots trucar directament al restaurant i optar un dels menús a un preu de 12 euros sense necessitat de fer el pack, diguem, d'espectacle i menú, o pots directament veure un dels espectacles del cap de setmana sense haver de comprar el pack. Durant aquest trimestre, el centre també oferirà, entre d'altres, l'espectacle infantil per un instant, concerts amb grups com Macedònia o Increscendo o produccions locals com Jerusalem, de la companyia Esclar que Sí, amb la col·laboració d'altres entitats cardedeuenques com Artescena Social o ATAC. Esclar que Sí, enguany celebra el seu desè aniversari i amb aquesta obra dona un salt més professional. A la jornada ha assistit també l'actor Jordi Buixaderas, un dels protagonistes de l'obra de teatre El Crèdit, de Jordi Galceran i dirigida per Sergi Belbel. Els assistents han pogut comprar entrades d'alguns dels espectacles amb el 50% de descompte. Els paquets culturals de Cultura al Plat no entraven dins l'oferta. Deixem el centre cultural, però seguim parlant de música. Us expliquem el cas d'una noia de Cardedeu, l'Helena Mas, que ha fet un treball de recerca sobre el cant. El taller Ginebró, on ella estudia, va acollir el petit concert que va oferir la seva exposició oral. De ben segur no us deixarà indiferent. Well, I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the four, the fifth, not a four, major lift, the baffle king composing, hallelujah. El meu pare és músic. I sempre canto amb ell, però perquè ell és músic, jo canto, llavors ens entenem, no? Però és lògic. Per mi el cant és, podríem dir una mica, la meva via d'esbarjo, no? De dir, aquí estoy, vull oblidar-me de tots els meus problemes, vaig a fer-ho cantant. Hopelessly devoted to you. Què volia demostrar amb el treball? Jo, doncs, simplement una única cosa, que és la veu és un instrument musical més. Nosaltres tenim totes les característiques pròpies que té un instrument musical. Cada òrgan del nostre cos, val, és comparable amb un instrument més. O sigui, tu, si agafes una guitarra, per exemple, i agafes la nostra veu, val, tot aquest mecanisme, doncs si el comparem, val, doncs pots veure que realment, per exemple, el que seria el màstil de la guitarra, doncs tu veus la nostra laringe. És com les cordes de la guitarra, les cordes vocals, saps? I després doncs veus que aconsegueixen el mateix fi, saps? Aquest, el so. De cara al meu futur, jo tinc molt clar que no deixaré la música, perquè això és, o sigui, és algo que m'omple molt. Entro a musicologia, és el que m'agradaria fer, m'encaro aquí, i continuaré amb el grau professional de música. Fa una mica de por, no t'ho negaré, fa por perquè penso, hòstia, el món de la música, que on te m'estic posant, saps? Però sí, no ho deixaré, i sí que jo abans pensava, deia, bo, Helena, tingues algú allà que no tinguin relació a la música per agafar-te a algú, però és que realment miro tot el que hi ha, tot l'àmbit, i és que no m'agrada res.
I no deixem la música perquè diumenge els alumnes de l'escola Viu la Música van fer l'audició de final de trimestre. Al concert hi van participar uns 90 alumnes i el centre cultural va quedar petit per la gran afluència de públic que hi va assistir. A més, en aquesta ocasió va debutar el cor de mares i pares que s'ha format aquest trimestre. La propera audició que oferiran els alumnes de l'escola Viu la Música serà la de final de curs el 21 de juny. L'acte es farà a l'aire lliure perquè hi assisteixi tothom qui ho vulgui. Aquafontis Salutaris, o el que és el mateix, aigua, higiene i salut, és el títol de la nova mostra que es pot veure al Museu de Cardedeu, que analitza l'evolució del tractament de l'aigua, de la seva anàlisi i també de les seves propietats termals. És una exposició produïda per la xarxa de museus de farmàcia amb peces dels museus de Caldes, de Montbui i també Argentona. Antigament eren els farmacèutics els que s'encarregaven d'analitzar l'aigua. Després de la Segona Guerra Mundial, amb l'aparició dels laboratoris químics, aquesta funció la van deixar de fer els farmacèutics, però encara hi ha poblacions petites on es manté l'ofici. La idea és que la gent conegui que el farmacèutic no només dispensa medicaments, sinó que en èpoques on que el tema de tractament més químic no era el que s'utilitzava i que es feien els productes al propi laboratori de la farmàcia, el que en diem la rebotiga i el laboratori, doncs, a veure, l'aigua era un element bàsic per fer qualsevol tipus de producte, diguéssim, mèdic. A la mostra hi ha recipients, per exemple, per preparar xarops amb aigua. Aquest filtre Sinaí del 1926 per depurar l'aigua a les cases o diferents estris com destiladors i dosificadors dels laboratoris de les empreses d'aigua Ter Llobregat i la farmacèutica Grífols, totes dues al Vallès i molt vinculades a Cardedeu. Penseu que la planta potabilitzadora de Cardedeu és la més gran de Catalunya i una de les més grans d'Espanya i d'Europa. I el personal que ha construït aquest laboratori és personal de Cardedeu. En la presentació anterior hem parlat de moltes persones de la població que han vingut i s'han fet de Cardedeu o nascudes a Cardedeu que han construït tant aquest abastament com aquest laboratori. Per tant, tindre peces d'aquesta història d'aquest laboratori és una mica també tindre peces de la història de Cardedeu. Sí. Bueno, com que aquesta també és un... No t'ho creguis, que no? És nou. Sembla nou. Doncs... Però aquell potet es feia servir per anar a embassaments i recollir mostres d'embassaments. Per tant, fa 45 Clar. Anys que aquests potets ja es feien servir. I per altra cantó també hem volgut fer una mica de la reflexió com l'aigua és un element bàsic important en temes de salut. Per què? Perquè l'aigua pot ser un conductor de malalties i alhora pot ser un element molt positiu perquè és un element saludable. D'aquí tenim doncs, el problema de que si no la tractem i per tant aquí el que fem és intentar exposar tot d'estris, eines i elements que s'utilitzen per depurar o per analitzar l'aigua perquè sigui aigua potable o sigui aigua que es pugui utilitzar per producte mèdic. La mostra es podrà veure fins al mes d'octubre. Aquest 2015 farà 20 anys que es va signar la pau de la guerra de Bòsnia, 20 anys que es posava fi a un dels conflictes europeus que encara tenim més present i que a més ens va commocionar per la proximitat dels fets i l'empatia amb les víctimes. Televisió de Cardedeu ha tornat a entrevistar dos dels ciutadans que van instal·lar-se al municipi i que ja van passar pel plató de la tele quan feia només 2 mesos que hi havien arribat. Era una parella, enginyer i economista, que gràcies als seus contactes van poder marxar del país en guerra amb les seves filles a finals del 1992. Hola, bona nit. Comencem el Cardedeu informatiu i començarem amb unes imatges del minut de silenci que hi ha hagut avui per Bòsnia.
Com en molts altres municipis de Catalunya, els cardedeuencs van sortir en silenci al carrer per demanar que Europa intervingués per posar pau als Balcans. Va ser un conflicte a uns veïns propers, un setge ferotge contra una ciutat, Sarajevo, que va aguantar bombes i atacs de franctiradors durant més de 3 anys. La Jelka i en Gerostat van ser dos dels refugiats que van aconseguir sortir de la ciutat assetjada, juntament amb les seves filles. Per casualitat van acabar vivint a Cardedeu i així ho explicaven a la televisió local el 1993. La oportunitat de salir de Bosnia l'ha tenido mucha gente, ha podido salir gente. ¿Cómo sí, en esta época nuestra, cuando nosotros hemos salido, tenían... Todavía había posibilidad para salir fuera de Sarajevo normalmente con los problemas. Después, cuando se empeoraba la situación, normalmente estas posibilidades se minimizaron y mucha gente no podía salir. 22 anys després, els hem tornat a entrevistar al seu saló, a casa seva, que encara és Cardedeu. Y han arrelat y diuen que no pensen tornar, de moment, a Bosnia y Herzegovina. Bueno, eso que ya no hubo unos acontecimientos que nos de alguna manera volvían atrás, hubo periodos más difíciles, menos difíciles, pero en general, bueno, ya estamos aquí con... Ahora somos 8 personas aquí, ¿no? Llegaron 4 y ahora somos 8. Somos unos catalanes más. Des de la societat civil, impotents davant el conflicte, es van organitzar nombroses recollides d'aliments i materials per abastir un país en guerra a Europa. Esa parte humana que sientes a tu alrededor, sobre todo en una cultura catalana, es muy, muy suya. No nos costó nada. Al principio, digamos, nosotros de esa parte de Mediterráneo somos, no sé, tendremos más calor en la relación humana, quiere decir, no somos tan reservados, muy abiertos, balcánicos en general, ¿no? Todos ex Yugoslavia, Bosnia, Eslovenia, Croacia y tal. Somos más abiertos, entonces el carácter catalán es un poco distinto. Entonces, a mí me decían, y es cierto, dice, en Cataluña es difícil, tienes que esperar mucho para ganar un amigo, y una vez lo ganes, lo tienes el resto de la vida. Y me parece que eso es cierto. La Jelka i en Gerostav no van tornar a Sarajevo fins al 1996, quan la guerra ja havia acabat. Encara avui recorden l'impacte que els va causar. En todo, no en ruïnes, però los herida. Edificios... Estava la ciutat herida. Sí, herida en arquitectònicamente. La gente también, me acuerdo, cuando vi mi exdirector de la empresa donde trabajé, me asusté de verlo tal como apareció delgado, con canas en la parte, por ejemplo, la donde estuvieron los serbios, en Grbavica, una zona que me acuerdo que fui, que te daba miedo, estaba todo abandonado. Encara que en van marxar, aquesta família de Cardedeu encara conserva el pis a Sarajevo i hi va cada estiu a passar-hi unes setmanes. Hi ha un dia no estan bé. Por mucha paz y 20, más casi 20 años después de paz de Dayton, que firmaron todos, especialmente en Bosnia y Herzegovina, políticamente no está resuelto y económicamente nadie está bien, ni Croacia, ni Serbia, ni Macedonia. Bosnia y Herzegovina peor por tener la situación política aún dividida entre naciones, entre religiones, es que sigue más o menos lo mismo, pero sin muertos. Nosotros queremos y podemos normalmente quedarnos aquí y conseguir unos empleos y empezar una vida normal, una vida nueva. Porque nosotros teníamos muchísimos años dos casas. Sentimiento en sí, así tengo dos cosas, ¿no? Una es Sarajevo y otra sí. Es aquí. Sabiendo que difícilmente volveríamos, porque primero sí, allí no encuentras sí. Trabajo. Pero aparte, yo iba con la broma, ¿en qué sentido? Cuando yo sentí primera vez que empecé a echar raíces, empezamos a echar, ¿recuerdas una vez volviendo a la frontera en la Jonquera? Cuando paré yo pidiendo bocadillos de tortilla, digo, ya está. Si lo pides, pan tomate,
se acabó. Quiero decir, ya es tu casa aquí también, ¿no? Sí, que echábamos de menos volver aquí también. ¿Se puede visitar por dentro? Sí, ahora se puede. El primer equip del Club Handbol de Cardedeu, ja és a primera catalana. El conjunt dirigit per Jaume Fort va aconseguir imposar-se al Montgrí i ha ascendit matemàticament en proclamar-se campió de la seva categoria. Així va acabar el partit entre el Cardedeu i el Montgrí, amb una festa. I és que els cardedeuencs han aconseguit l'objectiu marcat a falta de 3 jornades pel final de la temporada, l'ascens a primera catalana. Sí, home, avui estem contents perquè hem aconseguit l'objectiu de la temporada, que era recuperar la categoria, tornar a primera catalana, i bueno, clar, estem contents i doncs tenim ja l'objectiu complert. Gràcies a que hem fet una temporada molt sèria, hem treballat amb ganes, amb il·lusió, ha anat tot bastant rodat i crec que hem guanyat la Lliga de manera doncs, incontestable i bueno, doncs, ser contents. I mira, ara surto del vestidor, he passat per la dutxa de cava de rigor i per la dutxa i bé, doncs, festa, ara és el moment de celebrar-ho i endavant. A priori era un maig assequible pels cardedeuencs, que s'enfrontaven a un dels conjunts de la part baixa de la taula. A més, els torrollencs venien amb diverses baixes destacables. El resultat, per això, era clau pel Cardedeu. No s'hi valia badar, i així ho va transmetre l'entrenador als seus jugadors. Jo els he dit abans del partit, els he dit, és un privilegi estar avui amb l'oportunitat de poder guanyar la Lliga, doncs a falta de diverses jornades, proclamant-se campions a casa. Doncs perquè per tot l'esforç que hem fet i ho hem d'intentar de totes rematar-ho avui i no perdeu, els he dit, sobretot no perdeu la il·lusió i les ganes que hem tingut durant tota la temporada i també compta amb l'excés de motivació, no? La sobremotivació, la sobreactivació. El primer temps va acabar amb un resultat favorable als locals, 18-13, encara que els jugadors del Cardedeu se sentien insatisfets perquè el marcador no reflectia el joc a la pista. A la represa i després que els alevins exhibissin davant la graderia pràcticament plena, el Cardedeu va veure com els gironins retallaven distàncies, però va saber sobreposar-se i va aconseguir el 36-22 definitiu. Així doncs, victòria, campionat i ascens. El primer equip del Club Handbol Cardedeu posa punt i final a una temporada rodona. Abans d'acabar amb l'informatiu d'avui, fem un cop d'ull a les notícies més destacades d'aquest dijous 2 d'abril. Cardedeu acollirà l'any que ve la trobada nacional de trabucaires. Una delegació de l'Ajuntament i els trabucaires de Cardedeu va a Figueres per recollir el testimoni de l'organització de la jornada. El ple ho aprova en una moció en què el PP de Jaume Gelada s'absté. Els mitjans comunitaris d'arreu de l'estat espanyol engeguen una campanya de micromecenatge per pagar els costos judicials que han hagut d'assumir per interposar un recurs contra el pla tècnic de la televisió del govern espanyol, que no contempla l'emissió de les televisions fetes per entitats sense ànim de lucre. Ràdio Televisió Cardedeu és una de les emissores que lidera la campanya. Les entitats culturals demanen més espais i menys burocràcia, reclamen un centre cívic i l'Ajuntament confirma que habilitarà la Tèxtil Raci com a magatzem per a les entitats que ho necessitin. 20 anys després de la fi de la guerra de Bòsnia i Hercegovina, tornen a entrevistar la família de Cardedeu que va fugir del conflicte i es va refugiar al nostre poble. Asseguren que hi ha arrelat i que el seu país, malgrat que sense bombes, encara hi ha diferències culturals molt grans. Ara sí, nosaltres posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Us deixem a continuació amb un nou capítol del Batalleta sobre la Serreta. Bona nit. Bona nit i bona Setmana Santa.